Aquest cap de setmana, els nens i nenes de Barcelona i de tot el món esperen l'arribada dels Reis Mags. Abans, però, han d'enviar les seves cartes als savis de l'Orient i ho poden fer a través dels carters reials. Com cada any, la Patge Estel i el Patge Gregori s'instal·len al pati de l'Ajuntament per escoltar les peticions dels més petits. Al Pailabot Santa Eulàlia també hi ha emissaris reials que recolliran les cartes de tots els nens i nenes. Per anar-vos fent una idea de com serà la gran rebuda a Ses Majestats, podeu visitar els tallers reials. En aquest espai podreu veure les carrosses guarnides i com es fan els darrers preparatius per a la cavalcada. I diumenge arriba el gran dia. És la gran cavalcada dels Reis Mags de l'Orient. Ses Majestats arriben a la ciutat a bord del Pailabot Santa Eulàlia i travessen Barcelona amb les seves carrosses engalanades. Si encara no els heu fet arribar la vostra carta, ho podeu fer mentre recorren la ciutat. Perquè el Dia de Reis sigui màgic per tots els infants, no deixeu de participar en la campanya Cap nen sense joguina, que organitza Ràdio Barcelona. Podeu fer la vostra aportació a l'estand del carrer Casp número 6 o participar en la subhasta d'objectes donats per famosos. Aquestes són les propostes per uns dies plens de màgia. Gaudiu del cap de setmana de Reis a Barcelona.